Hola, bona nit. Anem a començar ja aquesta segona lliçó de la lluna que ens farà el Carles. Avui es diu aquesta segona lliçó Lluna, nombres i societat. Em sembla que no cal ni presentar el curs ni presentar el Carles, que això es va fer la setmana passada i tal. Jo el que voldria dir només és que això del, no sé com per on t'ho faran el Carles, però això de la societat sí que tenim la lluna molt ben interioritzada cada un de nosaltres. I per tant, com una demostració de que sí, us diria que estaria contenta que estiguéssiu tots de molt bona lluna i que mentre duri la xerrada no estigueu pas a la lluna, sinó que estigueu aquí. Gràcies. Bé, bona nit. A les dues sessions tenia com a fil conductor la lluna. Aquesta segona la titulava Lluna, nombres i societat. El dia passat era lluna, ombres i coneixement. I va girar una mica, entorn de la importància de, que podríem dir que ha tingut l'existència de la lluna, i de com nosaltres hem pogut, a través d'ella, observar certes ombres. Entre la lluna i les ombres hem pogut arribar a conèixer coses que, d'una altra manera, sense la lluna, no sabíem com ens ho haguéssim fet. Segurament ens n'hauríem sortit, però no hauria anat de la manera que ha anat. Avui, lluna, nombres i societat, la idea general que hi ha al darrere d'aquest títol és que la lluna d'alguna manera ens va despertar la necessitat de registrar els dies que passaven entre lluna nova i lluna nova, o entre lluna plena i lluna plena. Després ho entraré en detall. Aquesta necessitat de comptar ho ha fet d'una certa manera, que li havia d'explicar, que podríem dir que dona origen a l'aritmètica. D'aquí que parlem de nombres. No tan sols va fer o va provocar això, aquest inici de l'aritmètica, sinó que va ser l'origen del calendari. I el calendari, doncs, és la utilització de la lluna, de la seva aritmètica, per respondre a unes necessitats que teníem com a societat, que era la de posar-nos d'acord per fer certes coses junts. D'aquí el tercer terme del títol, la societat. La lluna permet generar un coneixement aritmètic i al mateix temps crear les bases dels calendaris. Tant una cosa com l'altra han estat fonamentals per organitzar les societats en què nosaltres hem viscut. Així com l'altre dia parlàvem més de geometria, d'alguna manera, avui parlem més d'aritmètica. De totes maneres, empalmant o vinculant-ho al dia passat, voldria dir que l'altre dia ens preguntàvem què hauria passat si la lluna no hagués existit. Avui també ens podríem preguntar això: si la lluna no hagués existit, com ens hauríem fet, doncs, per estructurar algun calendari? Segurament ho hauríem fet, perquè de moment el sol segur que necessitem, per tant aquest ja seria... ja no ens imaginem que no existeixi, o que no pugui existir. Però la lluna, si no hagués existit, el tipus de calendaris, doncs, serien diferents. La pregunta també, doncs, la podríem fer el dia d'avui. L'altre dia vam veure que hi era un joc de llums i ombres que es donen entre la Terra i la Lluna i que nosaltres podem percebre, observar i mesurar, doncs, si no ho haguéssim pogut fer, doncs, quin coneixement hauríem tingut de les coses. No sé si van quedar algunes coses poc clares o que l'explicació va suggerir noves preguntes. Més aviat patent que generin noves preguntes i tothom ja té temps d'anar-hi a pensar i donar-hi voltes. De totes maneres, van quedar algunes coses que m'agradaria subratllar, a part de
corregir algun error, que en algun moment, en lloc de parlar de Condexa, vaig parlar de Congo. Això vol dir que la persona que ho va fer observar, doncs, com tothom, podia seguir el discurs. No? Una altra era sobre l'atzar d'aquestes posicions i moviments de la Lluna. Jo vaig parlar molt de l'atzar, per dir-ho d'alguna manera, que provoca el fet de que de la Lluna sempre veiem la mateixa cara. Vaig parlar poc, però tot i així ho vaig feliçment, el fet de que la Lluna i el Sol es veuen de la mateixa mida, i per això els eclipses totals de Sol. Per tant, la Lluna també es troba en una posició que podríem dir, quina casualitat, està just en el punt que fa que la veiem exactament de la mateixa manera que veiem, en quant a grandària, que el Sol. Jo suposo que la resposta a aquestes dues qüestions que poden semblar atzaroses han de ser totes dues del mateix tipus. No hi entenc més, però suposo que si això en aquest moment és així, és que així està en equilibri. I a nosaltres ens interessa que continuï aquest equilibri. Per tant, doncs, tant fa que hagi sigut fruit de l'atzar d'un dia per l'altre o que hagi sigut el resultat de milions d'anys de formació del sistema solar. La qüestió és que nosaltres ho vivim com una casualitat, però ha sigut important aquesta casualitat. I l'altra sobre la qüestió de les ombres, la classificació de les ombres, vull dir que és discutible, sempre que fas una discussió, una classificació, doncs seria discutible, però en tot cas voldria tornar a assenyalar aquests tres tipus d'ombres, que no vull tornar a discutir, però que una d'elles és la que dona peu als rellotges de sol. És a dir, l'ombra que l'altre dia jo en deia projectada, que seria la que en aquesta fotografia projecta l'esfera sobre el terra on està recolzada, aquesta seria l'ombra projectada. L'esfera també té una part a l'ombra pròpia. No? Doncs aquesta que està al terra és la base dels rellotges de sol. No? Que jo sempre acostumo a dir que més que de sol s'hauria de dir d'ombra, perquè és l'ombra la que marca alguna cosa. Però això seria... També voldria, només de passada, fer referència a l'última cosa que vaig estar comentant el dia passat, que era la mesura que va fer Eratòstenes del diàmetre del perímetre de la Terra. Aquesta qüestió, perquè la volia repetir primer, perquè al ser la part final potser va quedar una miqueta explicada en presses. Però hi ha dues qüestions aquí que jo voldria no perdre-les. La primera és que aquest angle que hi ha al centre de la Terra, de 7 graus i mig, que és el mateix que l'angle que es pot mesurar amb l'aparell, que vaig explicar l'altre dia, aquest angle d'aquí és el mateix angle que aquest d'aquí, que mesura l'aparell que feia servir Eratòstenes, ens indica una de les característiques de la matemàtica, que és que la matemàtica, una de les coses que permet fer és calcular mesures inaccessibles, com pot ser aquest angle del centre de la Terra, és una mesura inaccessible, no podem anar directament allà a mesurar aquest angle. La matemàtica té prou de força com per fer-ho indirectament, a través de l'aparell que va fer servir Eratòstenes. Aquesta és una cosa que la matemàtica doncs fa. Un dels problemes que pot resoldre és el càlcul de distàncies inaccessibles. Això també és el que vam fer doncs, per mesurar la distància de la Terra a la Lluna, etc. I l'altra cosa que em sembla molt important d'aquesta experiència d'Eratòstenes és que mostra que nosaltres sols no ens podem conèixer. És a dir, per conèixer-nos nosaltres, en aquest cas la Terra on vivim, no tenim cap més remei que mirar els altres, el Sol i la Lluna. Sense els altres, nosaltres no ens hauríem pogut conèixer. En aquí, Eratòstenes aprofita el Sol, que està fora de la Terra, per calcular una cosa de la Terra. Aquesta idea, vull dir, podria esdevenir una metàfora. Nosaltres no ens podem conèixer si no és a través dels altres. S'aplica de la mateixa manera. I per últim, per tancar definitivament la darrera sessió,
dir que aquesta experiència de mesurar un arc de meridià, un meridià, que és el perímetre que té aquesta esfera sobre la qual vivim, el mètode d'Eratòstenes és vàlid sempre. L'únic que es pot intentar és millorar les mesures que porten a fer un càlcul final. Aquest problema ha sigut un problema fonamental dintre de la geografia, de la cosmografia, de la cartografia, i és un càlcul que s'ha repetit diverses vegades al llarg de la història. Això sembla que sí que ho vaig dir-ho. I finalment em recordava que l'última vegada que es va fer va ser arreu de la Revolució Francesa, quan es va decidir establir un sistema de mesures que tothom acceptés, que és el sistema mètric decimal. Aleshores, l'Assemblea Francesa, en el moment que es desencadena la Revolució Francesa, el 1792, una de les primeres coses que fa és aquesta: dir, hem d'unificar el sistema de mesures. Això d'unificar el sistema de mesures no és revolucionari, per dir-ho d'alguna manera. És una necessitat històrica que hi havia a França en un moment en què cada ciutat, cada regió, cada país que conformaven la nació francesa tenia el seu sistema de mesures, la qual cosa era un impediment greu per tot el comerç que hi hauria d'haver-hi entre ells. I per tant havien d'unificar el sistema de mesures per entendre-s'hi. El que passa és que un sistema de mesures, com altres coses, també dona força a l'estat-nació. Per tant, l'estat-nació imposa un sistema de mesures perquè, entre altres coses, facilita el comerç, però al mateix temps dona una unitat al seu estat. Van decidir que, com que era dintre de la Revolució Francesa, que havia de ser una unitat de mesura inicial, que seria el metre, que seria una cosa vinculada a una cosa que ens és comú, que és la Terra. I per això vam tornar a mesurar el meridià, que és comú a tots els que vivim a la Terra, i vam dir, si ho fem així, tothom ho acceptarà. En aquest sentit, encara estan esperant que els anglesos s'hi portin. Però nosaltres també, quan anem a comprar una aixeta per canviar-la, també demanem que sigui de 3/4, que és una mesura de 3/4 de polzada, que és anglesa. Vull dir que en aquest sentit, doncs, l'estat-nació fa una cosa, però nosaltres ens hi apuntem més o menys, o fem el que ens convingui fer, per resoldre les coses. De totes maneres, l'última cosa abans de ja passar el dia d'avui és recordar que la mesura d'aquest meridià, que és el meridià que passa per París, vam mesurar la longitud del meridià, que és aquesta línia vermella que va de dalt a baix. En principi havia d'acabar la frontera, però aquest tros de meridià, continuant amunt aniríem a parar pel nord, continuant avall aniríem a parar pel sud. Aquest meridià també passa per Barcelona. La mesura d'aquest meridià es va fer de manera força precisa. Els anys de treball van durar bastants anys, almenys van durar 10 anys, per mesurar amb precisió aquest meridià, aquest tros de meridià, a partir d'aquí tot el meridià, i després dividir-lo amb la part que van decidir dividir-lo per obtenir un metre. Com que va passar per Barcelona, doncs és una mesura que d'alguna manera nosaltres hi vam estar implicats com a país. I a Barcelona encara hi ha, encara no, darrerament hi ha una plaça que hi ha un monument que recorda, doncs, aquesta empresa, la mesura del meridià. Abans em sembla que estava en un lloc, que ara l'han canviat, però és una escultura que hi ha al mig d'una plaça. Bé, ara sí que això, no sé si hi ha alguna cosa més que en relació al dia passat es vulgui preguntar o aclarir, però si no, doncs començo. I avui parlem de llum, nombres i societat, i he triat aquesta imatge del mateix pintor que l'altre dia, el Samuel Palmer, perquè hi ha la lluna, però també hi ha un home que està fent alguna cosa, una activitat. En el quadre d'en Palmer, que hi ha en la convocatòria d'aquestes sessions, també hi ha la lluna i també hi ha un home que fa un altre tipus d'activitat. Allà és una activitat agrícola, perquè està segant un camp de blat, i
aquí està fent, doncs, pasturant un ramat. És aquest tipus d'activitats les que es devien fer inicialment, ja en el paleolític, i ja inicialment es devien fer sota la lluna. Si hem de començar pel començament, és el fer-ho del tot, és a dir, pel llibre del Gènesi, que al començament del Gènesi, doncs, tothom recorda que Déu creà el cel i la terra. La terra era caòtica i desolada, les tenebres cobrien l'oceà i l'esperit de Déu batia les ales sobre l'aigua. Déu digué que hi hagi llum. I hi hagué llum. Déu veia que la llum era bona i separà la llum de les tenebres. Déu anomenà la llum dia i les tenebres nit. Hi hagué un vespre i un matí i fou el primer dia. Això que és conegut, doncs, em portarà a parlar, doncs, de la claror foscor i de dia i nit. Però en aquest text val la pena subratllar, potser, tres coses. Primera, que Déu digué que hi hagi llum. No diu que Déu crea la llum. Va dir que hi hagi llum. Podria ser altra, però no, és aquesta, això. Suposo que ho diu, potser fins i tot en un sentit metafòric. O sigui, si hi ha la llum, podem començar a veure coses i a entendre coses. També diu que Déu veia que la llum era bona. No diu que el que ell havia fet era bo i estava bé. Diu que la llum era bona. És un altre matís que jo trobo important. I finalment hi ha un altre matís que diu, al final hi hagué un vespre i un matí i fou el dia primer. Aquesta última cosa només es pot entendre si s'entén que aquest text de la Gènesi està escrit al 550 abans de Crist. Per tant, no és tan antic com ens pot semblar. Tales ja feia 200 anys que era mort. El considerem molt antic, el matemàtic Tales. Aquest fragment del Gènesi s'escriu quan els jueus tornen del seu exili de Babilònia. Quan arriben a Jerusalem, reescriuen el començament del Gènesi i el reescriuen d'aquesta manera. Aleshores, si venien de Babilònia, d'alguna manera portaven l'experiència de Babilònia. I els babilonis, per ells, el dia començava quan es ponia el sol. Si el sol a Babilònia, quan es ponia, marcava el nou dia, per això s'entén l'última frase que diu, primer hi hagué un vespre, és a dir, començava un dia, passava la nit, al matí i a la tarda es va acabar el dia. És a dir, que aquesta observació fa entendre que els jueus, d'alguna manera, van portar a Babilònia una certa experiència sobre el temps. En aquest cas, sobre el dia. I com que van reescriure el Gènesi parlant de que va crear el món en 6 dies i el setè va descansar, al mateix temps ens van portar de Babilònia la setmana. Llavors, sobre aquestes dues coses, el dia, la setmana i el mes, és dels que parlaré una miqueta, doncs, el que ve. Aquesta qüestió de la claror i foscor, dia i nit, penso que l'home arcaic, l'home primitiu, l'home del paleolític, quan parlo de paleolític aquests anys, aquests dies, per situar-me, m'he anat fent la idea de cop paleolític, fins als 10.000 anys abans de Crist, podria dir que estem dintre del paleolític. Les petites comunitats que es podien haver-hi feien, segurament caçaven, recollien aliments i sobrevivien com podien. Aleshores, en aquesta situació, la claror i la foscor, el dia i la nit, devia ser un fenomen encara incomprensible, que segurament
fins a còpia de milers o milions d'anys, per d'alguna manera, un no va fent-se conscient de que tenen una certa vinculació doncs, amb el Sol i amb la Lluna. Segurament la idea primera és que el dia i la nit són dues coses una mica independents que produeixen vivències diferents. La llum del dia les coses se'ns apareixen, encara que no hi hagi el Sol, pot haver llum. El món es fa present i podem sojornar-hi, sojornar-hi en el sentit d'estar-hi, de fer-hi coses, de desplaçar-nos, d'aprofitar per recollir quatre herbes, de portar una cabra d'aquí cap allà. En canvi, amb la foscor, les coses s'apaguen, el món desapareix, es fa inevitable i inhòspit, i sobre això no se pot fer res. I que el món natural d'aquest home arcaic doncs segurament anava molt vinculat a aquest binomi claror-foscor absoluta. Una claror i una foscor on l'home no pot fer res que deixar que passin els dies. De mica en mica la consciència del que qui es lleva és el mateix que el qui va anar a dormir va anar establint vincles entre una fase i una altra. Però és una cosa que segurament doncs, devia ser a còpia de molts anys d'anar prenent consciència de les coses i al mateix temps d'anar fent créixer la capacitat del llenguatge per poder compartir expressions quan un es llevava i quan un s'anava a dormir. Només hi haurà dues coses que matitzaran una mica, sobretot, el problema de la nit, de la foscor, que és el descobriment del foc que fa que un pugui tenir consciència de que almenys allà on està no desapareix del tot. En aquesta imatge d'aquí, allò que un descobreix amb el foc del fanal doncs sap que és això, però fora d'això tot és negro absoluta. Si surt d'aquí o s'apaga el llum, doncs tot s'apaga. Serà important el foc, i això més ho apunto i no, ja no hi entro més, o bé serà determinant la lluna, i en particular la lluna plena. Això ho podria dir que són coses arcaiques. Ens imaginem que devien tenir molta por a la nit. Però nosaltres tenim expressions que ens porten a pensar que d'alguna manera aquest tipus de vivències les mantenim a l'inconscient. Avui dia encara nosaltres diem, deixem-ho que es fa de nit. I tothom s'entén que el que convés fer és plegar, perquè a la nit hi ha certes coses que no es poden fer. No? Ho diem. Potser nosaltres no ho tenim d'una manera tan absoluta, però ho continuem parlant. Ho diem, això va passar en plena nit, en la qual tothom s'imagina que allò devia ser un pol de foscor, de coses desconegudes, i en aquest moment va passar una cosa. O bé, l'expressió de que ja es fa de dia, sort que es fa de dia, els malalts diuen ja es torna a fer de dia, no? I les persones que han dormit malament diuen el bé, no? Vull dir, tot de bé, no? Però és una expressió que al fer-se de dia apareix aquesta llum que encara no té res a veure amb el sol, amb el cel. Té que veure amb el sol, però no en el que puguem veure en el cel, sinó una llum difusa que va apareixent però va retornant a la vida. I en aquest sentit el món reneix. La nit és com un apagament del món, a les primeres coses del dia el món reneix. De fet, aquestes qüestions com més inconscients, doncs això també apareix constantment en el llenguatge i sobretot apareix quan parles amb nois i noies. Això ja ho vaig remarcar el dia passat i torno a insistir. Parlant amb nois i noies de primària, aquest és un fragment d'un diàleg, van jugant amb la foscor, les ombres, la claror, la llum, i fan un seguit d'expressions que tenen com la seva gràcia, però llegir-les amb calma, una vegada i una altra. Aquí parla que tot té ombra, en un altre context, la llum no en té d'ombra. Jo diria que l'ombra està feta de llum,
si fos contradictòria, però està apareixent la dualitat entre una cosa i una altra, i això ho vam veure en el cas de la Lluna. No? La Terra projecta una ombra, però si aquesta ombra no és interceptada per la Lluna, doncs no la podem veure. La Lluna que estava il·luminada deixa d'estar il·luminada. Diem que entra en l'ombra, etc. Tot aquest joc és un joc que constantment està fet d'ombra i llum. Jo crec que està feta de foscor, l'ombra. Si fos de llum ja no existiria l'ombra. Jo crec que està feta de llum i de foscor. I de... alhora. La nostra ombra, a baix de tot, no ens deixa mai, excepte de nit. És que de nit estem totalment dintre d'una ombra, l'ombra pròpia de la Terra, que fa desaparèixer totes les altres. No? Però desapareixen o no les veiem. No sé. Si una persona sempre té l'impressió que la seva ombra la segueix, i és una cosa que els nens petits diuen, que fa el que ella fa, alguns diuen que és la seva, és part d'ells, alguns diuen que és la part fosca d'ells, que té un profund calat de psiquiatria, no? De psicologia. Eh? Si l'home se va amb un, quan és de nit, continuarà amb ell o l'ha deixat en algun lloc. No? Tot això amb els nens és interessant de llegir. De mica en mica es desvetlla una necessitat humana d'establir una vinculació entre les parts de la dualitat dia i nit. Dia i nit ja es va veient com, una, com si, va, si sorgís la necessitat que això no fos una cosa independent. La llum per una banda, la foscor per una altra. Hi ha una necessitat humana de trobar indicis de foscor durant el dia i indicis de claror durant la nit. De dia, on trobarem indicis de foscor? En les ombres. De nit, on trobarem indicis de claror? Doncs amb la lluna plena. Aquesta és una de les idees que podríem pensar que va anar com evolucionant. De fet, la lluna, sobretot la lluna plena, ens ve a dir que l'apagament del món no s'ha consumat. És a dir, que allò que veiem amb la claror del dia, amb la claror de la lluna plena, continuem veient-ho. En llum de la lluna plena podem fins i tot anar d'un lloc a l'altre. Hi ha alguns quadres de Palmer, per exemple, que diuen que és la cega de la lluna plena. De manera que vol dir que en algun lloc, el dia de lluna plena, fins i tot s'assegava com una possibilitat de dir, doncs fem-ho, no? I si és el que ens volem fer, celebrem que la lluna és plena i continuem segant. És a dir, que amb la lluna plena el món és habitable, estableix una continuïtat. I entre aquesta continuïtat que es crea, doncs fa que aquestes dues coses que inicialment les vivències podrien fer-les pensar com a separades, el dia i la nit, acabi esdevenint una sola unitat que se'n dirà dia. Que se'n digui dia segurament indica en el llenguatge que prové d'aquesta unitat que abans era la claror, però que ara ha esdevingut una unitat incorporant-hi la llum, la nit. Si no, hauríem pogut inventar un altre nom completament diferent. El Gènesis, el quart dia, és quan Déu, aquí sí que diu que hi hagi llums en el firmament per separar el dia i la nit, que assenyali les festivitats, els dies i els anys. És una de les parts que interessa. En el mateix Gènesis diu que els astres estan en el cel precisament, no tan sols per il·luminar, que és prou important, sinó perquè és a partir d'ells que podran assenyalar les festivitats, els dies i els anys. Se'ns està dient que aquests astres han de ser la base dels calendaris. I això és tornar a recollir una experiència que a Babilònia, d'allà on provenien els jueus, el calendari a partir dels astres ja era una cosa consolidada. Diu que va fer
Déu va fer, doncs, els dos grans focus de llum. En aquest sentit, no tenien clar que la llum no té llum, llum pròpia. Ja sabem que això va costar molt de ser acceptat, que és així. I al final de tot, torna a dir que estava bé allò que havia fet, perquè aquí diu que va fer ell. Que estava ben fet, i era un vespre i un matí, i fa el dia quart. D'alguna manera també està establint, doncs, un període, que és a dir, un període de 7 dies, que era una cosa que la Babilònia ja estava consolidada. Una de les coses que intentaré fer és fer veure que aquesta qüestió de la setmana de 7 dies apareix per diverses raons a Babilònia, però a Babilònia, en un moment donat, la fixen tant que ens ha arribat fins a nosaltres, exactament igual. És a dir, que el coneixement, les coses, la manera que tenim de veure les coses, la major part de les coses, doncs, des de Babilònia fins aquí, ha canviat molt, però una de les que no ha canviat és la setmana. Per què la lluna plena és important? Perquè la seva percepció és especial. La lluna plena té una percepció que és totalment diversa a la que tenim del sol. El sol, sabem que està aquí, però no el podem veure. Si el mirem, ens enlluerna, de tal manera que el que hem de fer és retirar la vista. Però per més que ens hi fixem, que és una cosa que els nens a l'escola, quan hi ha un eclipse, volen forçar a veure si tan mateix, i se'ls ha de dir que no pot ser perquè es poden fer mal a la vista, i entre altres coses perquè no acaba de ser mai una visió enfocada, perfecta. En canvi, la lluna sí. La lluna té una percepció de figura, és un cercle, que té una frontera que a més separa, doncs, dues clarors, colors o il·luminacions diferents, l'interior i l'exterior. L'interior, doncs, brillant, diguem que brilla, i a fora, doncs, l'embolcalla de la nit. En canvi, el sol no passa això. Això queda com fins i tot recollit, doncs, en els quadres. El quadre aquest del Samuel Palmer, que és el que està a dalt a la dreta, és de nit, però és dels que es veu gent treballant en llit de lluna plena, com si fos festa, una festa de lluna plena, però la lluna plena té una lluminositat totalment diferent de la part externa de la lluna. La lluna apareix com a figura, una figura que d'alguna manera serà una imatge visual que podem retenir uns quants dies al cap i donar-nos compte, sense fer res més, que l'any demà o l'altre haurà canviat una mica aquesta figura. En canvi, en el sol no podem apreciar-lo. O bé no el dibuixem, els pintors, aquests dos quadres de Van Gogh, els de l'esquerra, el sol no apareix, apareix la llum del sol. A la dreta, que intenta pintar el sol, ho fa com ho fan els còmics, per dir-ho d'alguna manera, imaginant-se uns ratxos, però la llum que hi ha dintre del sol i la que hi ha fora és la mateixa. No la podem separar. La lluna té aquesta percepció de figura i això, doncs, és important per al que ara veurem. Quin és el cicle de la lluna en el cel? Aquesta és una cosa que m'ha costat decidir com comentar-la avui, no? Però al final he pres partit per aquesta il·lustració que he hagut de fer perquè no la trobo enlloc. Nosaltres tenim la percepció de mirar la lluna, però no tenim l'esperit, per dir-ho d'alguna manera, de dedicar un mes a mirar la lluna, per exemple. No ens toca fer-ho, tampoc. Però si miréssim, poguéssim mirar durant un mes la lluna per veure com realment doncs va canviant, doncs el primer que hauríem de fer és agafar un punt de vista per mirar això.
Aquí el punt de vista que s'ha adoptat és mirar cap al sud. Mirar cap al sud. En aquest cas que estem a Sabadell, el sud està allà. Cap allà. Allà. A veure, és molt sol. Sembla que en relació a aquesta sala podés anar per aquí. Potser cap allà una mica. Mirar al sud. Mirant al sud, a l'esquerra ens queda l'est i a la dreta ens queda l'oest. Això que aquest dibuix és pla, d'alguna manera podria ser una pantalla que ens embolcallés una mica. A l'est, al sud de davant i a l'oest. Un punt d'observació. Segona cosa, un moment. Un moment. El moment que proposo és el moment en què es pon el sol, com els babilonis. El dia comença quan es pon el sol, doncs en aquest moment mirem la lluna. Aleshores, en aquest moment, quan mirem la lluna, què passa? Després de la lluna nova, el primer dia, l'any demà, es pot veure, el primer dia allà, la lluna ja molt a prop de pondre's. Heu d'imaginar que... Sol està aquí perquè ha fet aquest recorregut. La lluna, en un dia, també fa aquest recorregut. Aquest és un dibuix que no indica els moviments de la lluna en un dia. No indica això. Aquest dibuix vol ser una altra cosa. En el moment que el sol es pon, el primer dia després de la lluna nova, la lluna la veiem aquí. I aquest dia, això, mantenint aquesta posició, es anirà desplaçant, la lluna es pondrà i ja no tindrem lluna. El sol s'haurà post i la lluna també. El sol farà el seu recorregut, sortirà l'any demà, farà el seu recorregut, en el moment que es pongui, la lluna que li anava al darrere no es posarà aquí, sinó que quedarà una miqueta endarrerida. I la veurem una mica més il·luminada. Això es va repetint, de mica en mica la lluna va creixent la seva part il·luminada fins a arribar aquí, al setè dia, que es veu la meitat il·luminada, que és el quart creixent. Aquest dia què passarà? Si el sol es pon a les 6 de la tarda, la lluna es troba aquí a les 12 del migdia, aproximadament. Aleshores, això es posarà en marxa, el sol es pondrà cap a sota de l'horitzó, la lluna durant 6 hores la veurem en el cel fins que es pongui. De mica en mica la lluna va creixent i sempre podem observar que quan és creixent, mira a ponent. La part il·luminada sempre mira el sol. La dita popular de quart creixent, la lluna mira a ponent, és certa i s'entén en aquest sentit. D'alguna manera podríem dir que la lluna ha sorgit del sol. Ha renascut del sol. Si l'any demà de lluna nova es troba aquí, és que el dia de lluna nova es trobava aquí. Els antics podrien perfectament dir que aquest dia el sol havia vençut, havia guanyat a la lluna. Però la lluna reneix del sol. I a mesura que passa la part creixent, la lluna es va allunyant del sol. Un, per créixer s'ha d'allunyar de la família o dels pares. A la lluna no passa igual. La lluna es va allunyant del sol per poder anar creixent. Arribarà un moment, el 13è dia que la veurem aquí, la veurem quasi plena, la veurem molta estona encara al cel després que el sol s'hagi post,
i el 14è dia estarà aquí i serà lluna plena. El dia que és lluna plena, en el moment que el sol es pon, la lluna surt. I com que la lluna surt en el moment de pondre del sol, la lluna està plena 12 hores en el cel. Tota la nit està en el cel. Per tant, és evident que la lluna plena, doncs, es fa molt present. Perquè no tan sols és plena, sinó que a més, hi està 12 hores. Els altres dies la podem veure força plena, però en el cel hi està menys hores. Què passarà a partir del 14è dia? Doncs a partir del 14è dia, després d'haver fet el ple, la lluna continuarà el seu camí. Si estava aquí quan era lluna plena, un dia més tard estaran aquí. 15è dia. I anirà fent aquest recorregut. Cada dia la lluna estarà una miqueta més lluny del sol en aquesta direcció. Però està cada vegada més a prop si ens ho mirem al revés. No havíem quedat que l'arc creixent mira a ponent i quart minvant mira llevant. Aquestes llunes estan minvant, però sembla que totes mirin a ponent. El que hem de fer és canviar el punt de vista. És a dir, agafar aquesta representació, que no és la lluna, ni el sol, ni la terra, és una representació, i amb una representació podem fer el que vulguem. Una altra cosa que podem fer és fer-lo girar com un rellotge, de manera que el sol estigui sortint. Totes aquestes llunes estaran ara aquí sobre, i aquestes altres estaran totes a sota. I el dibuix que s'obté és aquest. Ara, el 15è dia està aquí, i la lluna va decreixent i es va acostant cap al sol, que és a ponent. És com si el sol l'estigués atraient. Fins que se la menja, que és lluna nova. Aquest és... aquesta manera d'explicar-ho, primera. Se m'ha ocorregut perquè jo mateix entengués ben bé això de la lluna. No és fàcil poder-ho explicar. I al mateix temps trobo que apropa bastant a una explicació que pot esdevenir mítica. No? Perquè és un joc de persecució entre la lluna i el sol. Que no té per què entrar en si la lluna rep la llum del sol o no. Vull dir, és una explicació que doncs, a Babilònia podria passar, podria donar-se, perquè els babilonis tenien una astronomia que no era geomètrica, no estaven interessats per què les coses passaven des del punt de vista geomètric. Ells tenien una astronomia numèrica, per això parlem avui de nombres, perquè durant milers i milers d'anys van estar constantment prenent nota en taules organitzades, perquè si no aquestes taules no haurien pogut ser interpretades els anys següents per altres persones, de les posicions dels planetes, de la Lluna, del Sol. Però aquesta idea de que d'alguna manera la Lluna reneix del Sol i mort en el Sol. Només es pot entendre si ens ho mirem d'aquesta manera. Aleshores, si un ha vist tot el moviment de la Lluna d'aquesta manera, els ha anat seguint durant un mes, haurà vist aquest creixement, aquesta plenitud, aquest decreixement i la mort de la Lluna.
Per tant, veure-ho així ens apropa a altres cicles vitals que conviuen amb nosaltres. Cicles de tipus agrícola, cicles de tipus animal, altres cicles humans, el dia i la nit. Aleshores, jo em fixo en dues coses, amb el cicle dia i nit i el cicle de la lluna. Jo crec que Babilònia és fonamental, i quan dic a Babilònia vull dir 10.000 anys abans de Crist, per no apropar-nos massa cap aquí. És a dir, perquè després ells han de fer molta altra feina. Tenim un cicle de dia i nit que és absolut, sobre el qual jo no puc fer res. Ara és de dia, ara és de nit. Ara és de dia, ara és de nit. Ara és de dia. Així sembla que ha passat i així sembla que continuarà passant. En aquesta seqüència de dia i nit, que represento a dalt, un no s'hi pot orientar. Tant és, vull dir, la qüestió és estar aquí, però no pots fer res més. Però en el moment que aquest cicle el sobreposes amb el de la lluna, cada nit és diferent. Això és un salt brutal. De cada nit igual. A ser cada nit diferent, perquè es té la capacitat de la figura de la lluna, conservar-la a la memòria visual per veure que l'any demà és diferent. I aquesta que conserves, l'any demà és diferent. Això fa, només pel sol fet de sobreposar aquests dos cicles, que les nits siguin ordenades. I que un pugui començar a parlar de la nit anterior i de la nit posterior. Que un pugui començar a parlar de avui serà lluna plena, perquè recordo l'imatge d'ahir, que encara no ho era del tot. Puc començar a dir, quan sigui lluna plena ens trobarem per trobar-nos aquí. És la lluna plena, avui. Podríem haver quedat així. O fa dues llunes plenes que el remat és a les muntanyes, potser ja convindria anar-ho a buscar. Per això només ho fa la lluna. De manera que la lluna aconsegueix com dues coses. Una, aconsegueix la possibilitat de predir el que passarà el dia o a la mateixa nit. No cal anar tan lluny. Per a dir el que passarà aquella nit ja és un pas important per a l'humanitat, per d'alguna manera. I després, que aquesta unitat de dia agafi una entitat unificada i sigui la que es vagi repetint, però de manera ordenada, amb una relació de posterior i anterior. Per això, la millor manera de definir un calendari és aquesta. Un calendari és la superposició d'estructures cícliques que es van repetint, dia nit, dia nit, dia nit, dia nit, lluna creixent, lluna creixent, lluna creixent, quart creixent, lluna creixent, lluna, etc. De periodicitats desiguals, perquè si fossin iguals no tindria cap gràcia superposar-les, que permetin l'orientació en el temps amb un abans i un després. I a partir d'aquí, doncs, tots els calendaris, en el fons, responen a aquesta situació. El cicle lunar és antic, en el sentit que des de fa molts anys, doncs, ha estat present. Si ha estat present, doncs, ha estat motiu d'observació, de vivències i, per tant, de recompte i de registre material. Recompte en el sentit que ràpidament sorgeix la necessitat de dir, doncs, quants dies falten per arribar a lluna plena? Quants dies fa que va ser lluna plena? Això obliga a un recompte. Però aquest recompte, en certes condicions materials, que podria ser, torno a insistir, doncs, en el paleolític, vull dir, condicions encara no urbanes, que és el que parlarem després, doncs, aquest recompte es fa difícil si no es porta a terme un registre material sobre alguna cosa.
Per exemple, aquesta pedra que té una datació de 30.000 anys de nosaltres, ha estat interpretada com el seguiment de les fases de la Lluna. O sigui, no tots els forats que aquí es veuen són iguals. N'hi ha alguns que són més tipus creixent, d'altres són més enfondits, tipus ple. És un... Algú ha dit que era un recompte que començava per aquí i que anava doncs, fent tota aquesta... Això, vale? I aquí estava registrant la Lluna els diferents dies. N'hi ha d'altres semblants a aquests, però que són en base d'osques. Una osca per cada dia. Algun d'aquests que són osques, en algunes intueix alguna agrupació propera a les 7 osques, que indicaria un pas cap a el recompte dels dies que dura una fase. Cada fase dura una quarta part de l'any dels dies que té de lluna plena i lluna plena, o de lluna nova, que són uns 29 i mig, i aleshores una quarta part doncs són uns 7 dies. Hi ha un primer recompte cap aquí. El fet de que requereixi un registre material és perquè jo trobo que això era un salt com brutal. És a dir, és molt probable que les persones que fessin aquest tipus de coses ja fessin altres recomptes. Per exemple, de bestiar o de persones. Aleshores, aquest tipus de recomptes, en el fons, sempre es movien en l'espai. Aviam, haig de comptar les ovelles. Bueno, és que vagin passant d'aquí cap allà. Les canviava d'aquí cap allà, no? Llavors les tornava a passar. O cada vegada que passava una ovella, deixava caure una pedra. O sigui, podrem inventar el que vulguem. Però res serà igual a fer un recompte d'intervals de temps que no estan materialitzats en res. Vull dir, com fas per recomptar els dies que han passat? No pots. Aleshores, aquest tipus de recomptes requereixen quasi bé necessàriament fer osques en algun lloc. I aleshores, el fer osques en un lloc, això fa abstracció del dia. No t'importa si aquell dia estava blu, no? Tu tens un osca i l'associes amb una cosa que és abstracta, que és un període de temps. Això és un salt com brutal en el coneixement. Ara bé, els dies que va de lluna nova a lluna nova no sempre és el mateix. Doncs ja comencem malament. No? I aquí és on es comença malament i ja no en sortirem mai. O sigui, estem en la mateixa situació. De vegades sembla que sigui de 29 dies, de vegades sembla que sigui de 30. Amb un càlcul acurat durant un període llarg de temps, que requereix un recompte, perquè si has de fer un recompte llarg de temps, doncs vol dir que t'has d'anar doncs, cap a les 200 nits de lluna i anar comptant, doncs això si no fas un recompte material, no? Sobre un os, sobre una pedra, doncs no és possible, doncs es pot arribar a veure que és de 29 dies i mig. Doncs altra vegada se'ns compliquen les coses. Perquè si són 29 dies i mig, ens serà difícil organitzar les coses. Perquè per organitzar-nos per dies, només ho podem fer en nombres enters, no en nombres decimals. A més, s'hi afegeix que, suposant doncs, que per terme mig, doncs són 29 dies i mig, multiplicat per 12, que n'hi ha més o menys en un any, de lluna nova a lluna nova, això fa 354 dies. I en canvi un any en té 365. Per tant, una altra complicació que no ens en sortirà. I no ens en sortirà. Fa poc que van dir que afegissin un segon. I tothom va dir, doncs l'afegim. Ja. I si ens diuen que hem d'afegir un dia més a febrer, doncs l'afegim. Aleshores, ara entro una miqueta més en el tema dels calendaris.
El meu parer, que és el que van intentar fer a Babilònia. Dic el meu parer perquè ho he anat com llegint coses, però és molt difícil trobar restes doncs, significatives d'un període que pot anar doncs, de 10.000 anys abans de Crist fins 500 anys abans de Crist. Un període en què Babilònia, tot i quan parlem de Babilònia parlem del territori, però allà van passar doncs, a pobles diferents, ara uns eren els que dominaven, ara eren els altres, ara tornaven, arribaven els jueus exiliats d'Egipte, ara es marxaven, i tot allò era una zona viva, però que van anar intercanviant doncs, informació, registres, etc. etc. No? Però la idea és que a Babilònia tenien una mentalitat, deguda a les circumstàncies que els tocava viure, que era que ells havien d'assegurar un calendari. Un calendari basat en els astres, perquè eren els astres els que dominaven allò que passava en el món. Aquesta era la mentalitat una mica d'aquestes cultures. Aleshores, d'alguna manera, el rei, per d'una manera com a figura, era el que havia d'assegurar el calendari. Si el rei aconseguia sostenir el calendari, tenia a les seves mans la capacitat de convocar tots els ritus que calia per convocar any rere any els astres que les coses a la Terra es tornessin a repetir, almenys de la mateixa manera, però que no anessin a pitjor. Perquè era un lloc, en aquest terreny, a Babilònia, on la gent es pensava que el món no estava assegurat. Qualsevol dia podia passar un dalt i baix, perquè havien passat algú. Aleshores, el món no estava consolidat com a tal. Allò que posava l'ordre en el món, que estava consolidat, era el calendari. I d'aquí el seu interès pel calendari. Això, jo no sóc especialista en Babilònia, vull dir, i per tant interpreto una miqueta alguna cosa que he llegit. M'ha donat alguna pista relacionar-ho amb la manera que tenien Egipte d'entendre el calendari. Per exemple, a Egipte, sembla ser que la mentalitat d'Egipte, que també es va mantenir durant molts anys, perquè Egipte doncs, comença 5.000 abans de Crist fins a 200 després de Crist. També és un període de temps molt gran, que passen moltes coses. Però a Egipte, el món el consideraven segur. Sempre era el mateix, no els feia patir, el món. Ho tenien més bé amb el Nil, que era molt regular. Més o menys cada any, a tal dia, el Nil començava a créixer i inundava. Ja sabien que passaria això. És que estava fet així des del començament, no els hi preocupava, el món estava segur. En canvi, les persones personalment estaven insegures de com elles haurien de gestionar el seu pas per aquest món i sobretot en el tot més enllà. El que els donava aquesta seguretat era també el calendari. El calendari era per donar una seguretat com personal. Només així s'entén que en el sarcòfag de les mòmies hi hagin dibuixats els calendaris. Estan dibuixats en el sarcòfag, el calendari, perquè el mort, en el més enllà, tingui un calendari per saber com ha de fer les coses en aquest món que continua sent el mateix. O sigui que hi ha com mentalitats diferents. Però a Babilònia el calendari havia d'assegurar el seu món i per això tenien interès en el món. Un calendari que havia de comportar uns ritus, ja sigui d'inici d'any, o inici d'estacions, o inici de fase, fase de la Lluna. Tot fa pensar que sigui de la Lluna la primera. Aleshores, sense la voluntat de fer una història del calendari, però podem imaginar que la situació de la ciutat mesopotàmica, primerenca, amb la necessitat d'organitzar-se en el temps segons els moviments de la Lluna,
què podia pensar? Bueno, doncs si cada fase dura més o menys 7 dies, doncs el dia que hi hagi lluna nova, que és el començament d'una fase, jo faig una festa per assegurar-me que aquesta lluna nova neixi, reneixi, passaré una setmana de 7 dies i em trobaré quan creixem. Després passareu més o menys 7 dies i arribaré a lluna plena, i com que és lluna plena, doncs tornaré a fer una festa. I en aquest sentit, doncs, quan dic festa, nosaltres avui dia suposo que entenem festa d'una certa manera, però en aquella època doncs, estàvem molt vinculades doncs, a aquesta mentalitat de festes per demanar que les coses continuïn, no? Puguem doncs, sobreviure en aquest món que ens és precari. Tenia un caràcter més ritual, no? Més vinculat al temple, etc. Això seria qüestió d'analitzar-ho des d'un altre àmbit. Jo només ara apunto alguna cosa sobre un possible calendari. Si aquest signe indica lluna nova, aquest signe indica quart creixent, lluna plena, quart minvant, lluna nova. Aleshores, aquí comença lluna nova, doncs fem una festa de lluna nova, passem la setmana, al cap de 7 dies, el dia 8, és quart creixent. Doncs fem la festa de quart creixent, i passem la setmana, arriba el dia 15, i el dia 15 no apareix la lluna nova. Això a Babilònia era un desastre. Això era mal auguri, això no podia ser. Què és el que passa? Bueno, que ja hem dit que el període de lluna nova és de 29 dies i mig. Per tant, cada fase són 7 dies i 9 hores. I 9 hores. 7 dies i 9 hores. Si aquesta lluna nova s'ha produït a les 12 de la nit, aquest quart creixent es produirà el dia 8 a les 9 del vespre. A continuació, 7 dies, potser aniríem per aquí, però estem a les 9 del vespre, més 9 hores, ja passem a la matinada del 15. Per tant, la lluna nova surt el 15. Amb la qual cosa, la festa que havíem previst se'ns ha desfassat. I no hi ha manera de resoldre. És així. De manera que, si anem mantenint aquest ritme, doncs, després de 60 dies, la lluna nova es produeix en aquest dia, el dia que havíem previst de festes era aquest. Suposo que tothom entén que això és una reconstrucció, no? Però planteja el problema que es trobava. És el problema irresoluble dels decimals. Nosaltres hem de treballar per dies, que és un nombre enter, i tenim els decimals per entremig. Què podien fer els babilonis si el seu calendari era tan important per assegurar el seu món? No podien dir, deixem-ho córrer. Una possibilitat és alternar setmanes de 7 dies amb setmanes de 8 dies. Primera setmana de 7 dies, la segona setmana la fem de 8 dies. De manera que el dia 15 estarà allà com un dia afegit a la setmana i aleshores el dia 16 caurà en festiu. Una setmana de 7 dies, una setmana de 7 dies, aquesta setmana la lluna nova encara cau aquí, tots aquests dies hem pogut celebrar alguna fase, però aquí hem de posar 8 dies, si no aquesta ens caurà cap aquí. Com he fet això? Doncs a base de provar. Anem provant 7 i 8, 7 i 8, ara quadra, ara no quadra, 7 i 8, 7 i 8, ara poso 8. Que és el que devíem fer doncs, a la Babilònia, però per fer això necessita aritmètica. No pot ser d'altra manera. Elemental, potser no cal que passin del 7, però necessiten jugar amb això. Aleshores, un pot dir, això és difícil. Sí que és difícil, perquè en aquella època a Babilònia no tenien escriptura encara. Quan tenien, després del 100.000 ja anys cap aquí, doncs comencen a tenir doncs, uns certs registres, per exemple, de les transaccions comercials, tenen que veure més aviat amb el càlcul que no pas amb l'escriptura, però això acaba esdevenint escriptura.
Però, en fi, no digo, s'imagina una ciutat d'aquesta època, vull dir, que la gent pogués disposar d'un calendari a casa seva. Estaven en mans del temple. En tot cas, havia de ser el temple que deia aquesta setmana tingueu en compte que afegirem un dia. Bé, doncs, l'afegien com nosaltres afegim un dia a febrer, Tampoc no és res d'altre món. No? Però aquesta irregularitat potser és excessiva per una vida quotidiana. Per tant, aquesta opció no es devia fer i es devia anar cap a una altra opció, que seria, doncs bé, deixem que les fases caiguin sempre el primer dia festiu de la setmana, perdem aquesta ocasió que buscàvem, i organitzem, donem importància al mes lunar. Un mes lunar que haurà de tenir 29 dies o 30 perquè la mitjana sigui de 29 i mig. Aleshores, amb aquesta opció comença la setmana, escoltem, celebra la lluna nova, la setmana, aquí la lluna, el quart creixent, però la lluna nova, la lluna plena que es troben aquí, doncs la celebres aquí. És a dir, canvies de dia de celebració per dia que celebra la setmana que es produirà la lluna. És un canvi de punt de vista, però vull dir, es manté. Això sí, aquí tindrem 29 dies i a la següent lluna nova comença el mes següent. Un mes que haurà de tenir 30 dies, d'aquí fins aquí hi ha 30 dies, i el dia següent, torna a haver-hi lluna nova, tornem a començar el tercer mes. I aleshores anem empalmant mesos de 29 i de 30, 29 i 30, fins a tenir 12, i això és un primer calendari solar. Aleshores aquí sí. Hi ha una cosa important. Aquesta serà l'opció d'un calendari lunar. I ara en parlo una miqueta més. Però, per què a mi em sembla que els babilonis apunten a aquesta solució i no a l'altra? Perquè ells volen mantenir la setmana de 7 dies. Però si la volen mantenir és per una raó externa al calendari i a l'aritmètica. Perquè el número 7 a Babilònia no deixava de ser un nombre estrany. El seu sistema funcionava en base 60 i dintre d'aquest sistema de base 60, el 7, no hi pinta res. Té importància el 6, té importància el 5, no? Té importància la mitja dotzena, té importància la dotzena, té importància el 5, el 10, el 30, però el 7 no. Com és que tot ho tenien dintre d'un sistema de base 60, excepte la setmana de 7? Doncs hem d'entendre que és perquè els babilonis coneixien, ja en aquella època, els tenien molt ben registrats, que en el cel, a part de les estrelles, hi havia 7 planetes que es movien. 7 objectes que es movien. Aleshores, amb la seva mentalitat, segurament devien vincular cada un d'aquests planetes a un dia de la setmana. Si observaven 7 planetes, tenir 7 setmanes els anava bé. Tenir-ne 8 dies, una setmana, no els anava bé. Els hi faltava un planeta. Els planetes aquests, doncs, eren els que es veuen en el cel a ull nu. El Sol i la Lluna per descomptat. I després hi havia Mercuri i Venus, Mart, Saturn i Júpiter. Total 7. Aquests són els planetes que ells veien. Aquests planetes els tenien perfectament controlats. A les seves taules hi ha tots els moviments d'aquests planetes. Saben on es troben en cada moment. Aquests planetes que determinen el seu funcionament social, doncs els hi donen un relleu. De quina manera? Vinculant-los a cada un dels dies de la setmana. Això que es produeix a Babilònia doncs, fa 5.000 anys és una cosa que perviu. No s'ha perdut. No hi ha alguna manera de perdre's. La setmana de 7 dies. És que no hi ha altres possibilitats? Sí, hi ha altres possibilitats.
Si tu tens un mes de 30 dies, tu podries fer 5 setmanes de 6 dies. Els dos nombres, 5 i 6, estarien dintre del seu sistema numèric. Perfecte, una possibilitat. Una altra, 3 setmanes de 10 dies. Aquesta és la que van optar els egipcis. I els va funcionar durant milers d'anys. Els romans no tenien setmanes, ells tenien uns quants dies. Al començament de mes, després uns altres a mig mes, i després al final de mes. Ja no, no deien res més. No? Amb la Revolució Francesa s'intenta posar setmanes de 10 dies, perquè el 10 és la base del sistema mètric decimal, i és la Revolució Francesa, i és un calendari que no dura ni 2 anys. Tots revolucionaris, però ningú accepta perdre la setmana de 7 dies. Segurament perquè la setmana de 7 dies ha esdevingut com un període que humanament és controlable. De la mateixa manera que un metre és controlable. I aleshores es manté ja per sempre la setmana. I això deu en el nom dels dies, també. Vull, suposo que això ja és més conegut, però dilluns significa dia de la lluna, dimarts dia de mar, dimecres dia de Mercuri, dijous dia de Júpiter, divendres dia de Venus, dissabte és dia de Saturn, en anglès encara es diu Saturday. Nosaltres l'hem perdut perquè hem tingut la influència dels jueus, del sàbat jueu ha derivat dissabte, i el diumenge és dia del sol, Sunday, en els anglesos. Nosaltres l'hem perdut perquè és dia Domine, que és dia de Déu. Però en el fons estem partint del mateix abans. Per tant, el calendari lunar doncs, podria ser aquest que hem dit, mesos de 29 a 30 dies. Ara, quan aquest calendari lunar es vol establir alguna relació amb un altre cicle que observem, que és el cicle de la natura, com podríem dir, que és el cicle de les estacions, per nosaltres 4 estacions, no? Aquest cicle, com que té una durada de 365 dies, doncs aleshores ja com un decalatge. Aleshores, un calendari lunar mai seguirà el ritme de les estacions. Quan dic estacions, ara no vull entrar amb els calendaris actuals que estan basats en el sol, perquè el tema no és el sol, és la lluna. Però, en tot cas, només per posar un exemple, només voldria fer veure que una manera de resoldre aquest problema que ara estic dient és, en lloc de... si vols fer un calendari lunisolar, segueix una estació de la sembra, de la collita, de del fred, de la calor, perquè el nombre d'estacions no sempre és el mateix. A Babilònia tenien dues estacions, la de les pluges i la seca. A Egipte en tenia 3, el Nil inunda, nosaltres després sembrem i collim, 3 estacions. I nosaltres en tenim 4. Però el cicle aquest sempre ha sigut de 365 dies. Si el nostre cicle d'estacions és de 365 dies, o sigui, s'entrarà en detalls perquè no es ven bé 365. Aquest és el nostre calendari. El calendari lunar és de 354, és una mica més curt. Aleshores, resulta que acaba 11 dies abans. Si tu vols seguir això, no passa res, eh? Només l'has de tenir penjat a la paret. I prou. Ara, què passarà? Doncs passarà que quan arribis aquí, doncs ja estàs acumulant 33 dies, aproximadament. Per tant, si l'últim dia doncs has de celebrar alguna cosa que té a veure amb les estacions, doncs ara ho estaràs celebrant abans de... el que toqui. Llavors, què es pot fer? Afegir un mes. 33 dies, doncs més o menys un mes. Doncs afegeixes un mes. I així em vas fent, i no, em desmarques tant.
Només voldria, per a tancar, dir que el calendari musulmà, que segueixen doncs, totes les persones de religió musulmana o que viuen en països musulmans, segueixen un calendari musulmà que és lunar. Segueix la lluna. I segueix la lluna, doncs, tal com hem explicat. Hi ha mesos de lunats de 29-30 dies. I per tant, el seu any és més curt que el nostre. I això es nota a totes les escoles quan arriba aquest mes el Ramadà, que mai és a la mateixa època. Si aquest any el Ramadà comença, que no és veritat, comencés a l'1 de novembre, l'any que ve començaria pel Pilar. I aleshores això és així. Ells això ho admeten, doncs així ens ho fan. Ara, el calendari musulmà té, a part d'acceptar-lo, doncs, socialment acceptar, tenir-lo penjat a la paret i ja està. És tan complicat o menys que el nostre, és igual. Té tres problemes que tenen tots els calendaris. Tots. Per això els assenyalo. Aquí m'he centrat en el musulmà, perquè en tot cas que quedi clar que el calendari musulmà respon a aquesta idea de lunar. Quins són els tres problemes que qualsevol calendari ha de resoldre? En quin moment comença el dia? S'ha de decidir. Si ho hem de compartir, ho hem de decidir. Avui dia això és una pregunta que ja ningú es fa. Clar, portem molts anys amb aquest calendari. Però el calendari musulmà comença a la posta del sol, com a Babilònia, a la posta del sol. A la posta del sol comença el dia i a partir d'aquí es compten 24 hores fins a la posta del sol següent. Aquesta manera de dividir de posta sol a posta de sol, doncs, els rellotges de sol musulmans, àrabs, estan pensats per marcar aquestes hores. Aquí hi ha un rellotge de sol que es troba en un mur d'una mesquita a Istanbul. Aquestes línies que estan marcades aquí marquen aquestes hores que van de posta de sol a posta de sol. Aquesta línia final marcarà les 24, quan et pongui el sol. Aquesta marca les 23, 22, 21, 20. Aleshores, aquestes hores els hi marquen les seves hores, que són les hores que s'anomenen itàliques. I s'anomenen itàliques perquè a Itàlia, que no són musulmans, són les que van estar utilitzant quasi bé fins al segle XIX. Perquè són unes hores que són útils, si no, no s'haguessin fet servir. Són útils perquè com que diuen de posta de sol a posta de sol, durant el dia, quan mires el rellotge t'està dient en el fons quantes hores de sol falten perquè es pongui. Si el rellotge està marcant les 20, tu saps que falten 4 hores perquè el sol es pongui. I un pot dir, i això per què era important? Doncs perquè la vida comportava que això fos important. Perquè la gent havia de plegar i havia de tenir temps de recollir les coses per anar a la ciutat perquè quan es feia fosc tancava i no entrava ningú. Aleshores, la gent que estava treballant al camp fora de ciutat, els comerciants, entre altres, havien de preveure molt bé el temps que necessitaven per arribar allà a la posta de sol. Per tant, el que necessitàvem saber és quantes hores feia falta perquè el sol es pogués. Hi ha altres alternatives? Sí. A començar quan surt el sol, que és el que feien els romans. O bé, començar a migdia, que és el que feien els astrònoms fins al segle passat. O bé, començar a mitjanit, que és el que fem nosaltres des de fa temps. Però s'ha de resoldre aquest problema.
L'altra cosa, en quin moment comença el mes lunar? Doncs si el dia comença a la posta de sol, el mes lunar ha de començar a la posta de sol, del dia que hi ha lluna nova. Però com que la lluna nova no es veu, no se sap si és el dia. Per tant, quan comencen? L'any demà. Quan es veu el primer quart creixent. Després de que el sol s'hagi post. I quan comencem a comptar els mesos? Doncs ells comencen doncs el dia que doncs, Mahoma se'n va anar cap a Medina. Que més o menys equival doncs, el 15 de juliol del 622. Aquest dia, per ells, comença el calendari seu, el calendari musulmà. I mirat això, a veure, hi ha uns convertidors de calendaris. Avui, segons el calendari musulmà, és aquest dia. Això significa tercer dia. Tercer dia de la setmana. Perquè ells no tenen nom els dies. És primer dia, segon dia, tercer dia. Tercer dia de la setmana. Per què tercer sistema dimarts? Bueno, perquè ells comencen a comptar el primer dia diumenge. Dilluns era segon dia, avui és tercer dia. 13. És raonable que sigui 13, perquè si comencen amb la lluna nova, ara estan a meitat de mes, que és lluna plena. Per tant, ara està pel 13. Anem bé. De quin mes? Muharram, que és el primer mes del seu calendari. Per tant, els musulmans acaben de començar un any. De l'any 1437. De tots els càlculs, s'arriba fins aquí. I amb això dic que avui és lluna plena i per tant hauríem pogut acordar trobar-nos el dia de lluna plena. Insisteixo en això perquè el calendari, què és? És una superposició de cicles, com he dit abans, però amb una finalitat. La finalitat dels calendaris és poder acordar el moment de fer les coses en el seu moment. És a dir, acordar que anem a segar en el moment que s'anem a segar. Per tant, no tan sols ens hem d'acordar nosaltres, sinó que nosaltres ens hem d'acordar amb el món natural. Llavors, aquest esforç de poder-nos acordar, fer les coses en el seu moment, ens ha comportat els calendaris. Ara, els calendaris tenen el seu origen en la lluna. I tots els problemes només són derivats dels nombres. Que apareixen nombres decimals allà on haurien d'aparèixer. Però vull dir, és una cosa que hem d'entomar. Ara bé, un calendari és com una institució. És a dir, no ens ho sembla, però hi ha algú que vetlla perquè el calendari que ens arribi a casa és el que toca. És una institució cultural i social. Caracteritza una cultura, caracteritza un poble. Nosaltres som, des d'aquest punt de vista, diferents dels musulmans. Però diferents per moltes coses, entre altres pel calendari que utilitzem. Per això no és cap problema per poder doncs, intercanviar remotes. Però al mateix temps estableix la relació de poder. Qui té el calendari té poder. No acaba d'entendre que quins anys hem de ballar, doncs pel Pilar. Podríem decidir no sobre el Pilar. Doncs no es pot. No es pot. I els horaris comercials, tampoc es pot. Per tant, hi ha algú que té poder. I en aquest sentit, doncs, una vegada ja potser no ho he sentit, però recordo sempre el fet que doncs, a França, en un moment donat que el rei francès doncs, aconsegueix entrar en una ciutat flamenca, el primer que fa és prendre'ls-hi totes les campanes. Que era la manera de no poder convocar-se a la plaça per decidir què feien amb el rei francès. No? Per tant, és un poder. No? Per això, com dic aquí al final, doncs, en referència de la Universitat Popular de Sabadell,
per la seva invitació i tots vosaltres la vostra assistència. Però crec que podem continuar pensant que aquest és un espai, aquest espai de la Universitat Popular de Llibertat, on poder trobar-nos a l'hora acordada o dia acordat, per a comunicar i compartir idees i inquietuds, per a gestionar els nostres assumptes, en definitiva, perquè sigui un lloc que ajudi a les persones a viure de manera més autònoma, solidària i feliç. No, que això és el que està. Thank you.